sóc Joana Raspall i Joanola. Vaig néixer el dia 1 de juliol de l'any 1913, ocasionalment a Barcelona, al barri de la Barceloneta, però la residència habitual dels meus pares era el Masnou, on vaig viure fins als 3 anys. Al cap d'aquests 3 anys, la família de Joana Raspall es trasllada a viure a Sant Feliu de Llobregat. Aquí resideix des d'aleshores. Inicia la seva escolarització a l'escola municipal pública, que segons ella mateixa estava mal vista perquè no feia ric, però el seu pare, diu, va voler que tingués una educació lliure. Com la mare és d'origen francès, als 11 anys va a un internat a Perpinyà per aprendre francès i rebre una bona educació. A França només s'hi està un any perquè el seu pare mor l'any següent i ella ja no torna a marxar de Catalunya. De nou a Sant Feliu, Joana Raspall cursa estudis de comptabilitat i als 14 anys comença la seva activitat literària, sempre en català. Les seves primeres publicacions apareixen a les revistes locals dels anys 20 i 30, El Eco del Llobregat o Claror. Des d'aquesta última encapçala la campanya per demanar una biblioteca infantil a Sant Feliu. El seu amor pels llibres porta la Joana Raspall a preparar-se per les proves d'accés a l'Escola de Bibliotecàries. Fa les pràctiques a la Biblioteca de Vilafranca del Penedès i després, quan acaba els estudis, hi treballa en plaça de substituta fins que s'acaba la Guerra Civil. Els anys abans de començar la carrera de bibliotecària van ser atapeïts de lectura. És quan vaig conèixer el teatre de Guimerà, en primer lloc, i els poetes nostres. Me'n va venir una febre d'escriure i de versificar. Van ser els primers estímuls. Em va resultar un feix de coses inexplicables i algunes comèdies que els amics em representaven amb bona voluntat. Va ser una època desorganitzada, de tempteig. Vaig acabar la carrera el darrer any de guerra i vaig ocupar el lloc de bibliotecària suplent a la Biblioteca de Vilafranca del Penedès. I vaig fer fins al gener, fins al dia 16 del 1939. Durant la Guerra Civil, Joana Raspall torna a mostrar el seu amor per la literatura i la nostra cultura. Juntament amb la seva companya de feina, Roser Lleó, salven part del fons de la Biblioteca de Vilafranca del Penedès, sobretot els llibres catalans, per evitar que caiguin en mans dels soldats de Franco. Totes dues viatgen amb els llibres fins a Barcelona, a la Biblioteca de Catalunya, amb una comitiva de camions de soldats de la retirada. En aquells dies veu que en un racó de l'Ajuntament de Sant Feliu algú ha portat unes caixes de llibres que pertanyien a la Biblioteca dels Marquesos de Castellvell de Can Falguera. Aleshores dona avís al senyor Rubió, el director de la Biblioteca de Catalunya, per si creu convenient que siguin traslladats. Finalitzada la guerra, Joana Raspall és obligada per la nova dictadura a fer un curset per convalidar el seu títol acadèmic. Malgrat aprovar-lo, no va demanar el seu reingrés a la plaça de bibliotecària. De fet, aquesta activitat no l'exerceix mai més. Es posa a treballar d'oficinista en una empresa industrial i fent classes particulars fins que el 1941 es casa amb el doctor Antoni Cauer i Huguet, metge i cap de sanitat de Sant Feliu. Amb ell té 3 filles i un fill. Des de llavors, es dedica a ajudar-lo al despatx de la consulta, fins la seva mort, el 1975. Malgrat que durant els primers anys del franquisme la seva activitat literària no és molt abundant, Joana Raspall reprèn la seva tasca literària i afirma amb contundència: «Ells van decidir que el català no, però jo vaig triar el català sí». Així comença a escriure i a publicar textos en català en els espais clandestins o tolerats per la censura, jocs florals, concursos literaris i festes populars. Col·labora en la revista local Alba i en la redacció de guions radiofònics de temes montserratins. També acull a casa seva tothom que vol rebre classes de català i comença la creació de les fitxes de mots sinònims, que anys després donaran vida al Diccionari Pràctic de Sinònims, redactat amb Jaume Riera i Sans, i també a treballs confeccionats amb Joan Martí Castells, el Diccionari d'Homònims i Parònims i el Diccionari de Locucions i Frases Fetes, que va rebre el Premi Marià Aguiló de l'Institut d'Estudis Catalans el 1986. Joana Raspall participa en el primer Congrés de Cultura Catalana i des de la ponència titulada El llibre de teatre infantil promou juntament amb altres amants del teatre la creació de la col·lecció de teatre infantil en català a l'editorial IDB. Ho fa mitjançant l'escriptura d'una trilogia d'obres teatrals per infants i joves, 2 de les quals reben el Premi Cavall Fort,
El Pou, l'any 1967, i L'Invent, el 1969. Joana Raspall retroba la il·lusió i l'entusiasme per la llengua i la cultura, sempre amb una capacitat d'il·lusionar més que d'il·lusionar-se. A cadascuna de les propostes culturals i cíviques ella hi és present i sempre deixa palesa la seva capacitat crítica i autocrítica. Col·labora en diferents revistes de Sant Feliu i amb una secció fixa sobre llengua a la revista Va i Ve. La seva tossuderia per apropar la poesia a la gent jove fa que el 1974, a partir del projecte que ella presenta, es creï el Premi de Poesia Martí Dot, dirigit a poetes i poetesses joves en llengua catalana. Durant tots aquests anys ha participat en les tasques del jurat i ha intervingut activament en l'organització de l'acte anual de la concessió del premi i en la presentació del llibre guardonat. Actualment és la presidenta d'honor del jurat. El 1976 esdevé promotora de l'Associació de Veïns Can Nadal, amb una intensa i continuada labor cívica i d'interès per les qüestions públiques, que té continuïtat el 1977, quan ocupa la presidència del centre parroquial, en plena etapa de la transició política de la dictadura a la democràcia. La meva motivació ha estat sobretot fer coses útils, a més de tenir el goig d'escriure. Acceptant les meves limitacions en facultats, temps i salut, he escollit tasques que omplissin espais on m'ha semblat haver-hi carència o un buit. Classes de català quan no se'n feien, diccionari de sinònims quan no n'existia encara cap al mercat, poesia per infants que demanaven les escoles, teatre infantil que escassejava, recull de frases fetes que no eren aplegades sistemàticament, i darrerament un recull de poemes volgudament senzills, sense virtuosismes, assequibles als no iniciats en poesia i adreçats especialment als adolescents tan mancats de models de tendresa amorosa. En la seva obra literària destaca el camp de la poesia, i en concret de la poesia infantil i juvenil, però abasta molt més que això. El primer llibre de poesia infantil apareix el 1981, Petits poemes per a nois i noies, el titula. Rep la menció especial de poesia Premi Crítica Serra d'Or. Però és sobretot a finals dels anys 90 quan comença a publicar de manera regular un seguit de reculls poètics pensats per als més menuts. Bon dia, poesia, el 1996, Versos amics, el 1998, Concert de poesia, el 2004. Ella mateixa explica que aquesta producció respon a la necessitat d'oferir al públic infantil català l'accés a la poesia, ja que, si bé hi havia alguns poemes per a infants, l'oferta era malauradament molt minsa. També publica llibres de poesia per a joves, com Llum i girassols, el 1991, i altres per adults, fins a arribar al 2007, quan publica la seva primera novel·la, Diamants i culs de got. L'any 2008 es publica un recull de narracions titulat El cau de les heures, seguit de El calaix del mig i El vell rellotge. I 3 llibres de poemes per adults, 2 amb l'estil d'haikus i tanques, i un de poesies en què resumeix la seva vida, El jardí vivent. Són diverses les seves creacions en el camp de la narrativa, la novel·la, el teatre i la lingüística, així com les seves col·laboracions en articles de premsa i llibres diversos. L'any 1990, juntament amb integrants de la comissió del Premi Martí Dot, posa en marxa la tertúlia literària per tal de crear un marc d'intercanvi i de trobada entre els aficionats a la poesia. Durant tots aquests anys participa en tertúlies i actes literaris, visita escoles i comparteix xerrades sobre poesia i literatura amb l'alumnat i, sobretot, no deixa mai d'escriure poesia. No tinc projectes de futur, l'edat no m'ho permet. Només em proposo anar escrivint i anar vivint entre els meus i els amics mentre pugui. No em dol gens no poder realitzar més coses. Sempre m'he proposat coses ben assequibles i com que sé els meus límits, em conformo de no haver arribat més enllà. Només m'agradaria veure publicades algunes coses de les que tinc als calaixos. Una novel·la, unes narracions, altres coses. A més dels diversos guardons literaris que ha obtingut Joana Raspall i que destaquen la qualitat i la gran tasca de recuperació i normalització de la literatura catalana, els darrers anys diverses institucions i entitats han distingit la seva tasca cívica i cultural amb reconeixements. El 1993, l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, a petició ciutadana, li concedeix la Medalla de la Ciutat.
El Casal de la Dona de Sant Feliu aprova el 2004 la creació del concurs de relats breus per a dones Joana Raspall. El 2005 es crea a Sant Feliu de Llobregat una plataforma d'entitats i particulars que, amb el recolzament de l'Ajuntament, sol·licita a la Generalitat de Catalunya la Creu de Sant Jordi per a Joana Raspall, que li és atorgada l'any 2006. El 2008, l'Ajuntament acorda assignar el nom de Joana Raspall a un dels vials de nova creació de la ciutat, com a homenatge a una de les més grans santfeliuenques de la història. El 2010, el Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya li concedeix la Medalla al Treball Francesc Macià. I el mes de juliol de 2012, el ple municipal de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat aprova per unanimitat declarar el 2013 any Joana Raspall, per tal de commemorar el centenari del naixement de l'escriptora santfeliuenca. En la mateixa sessió també s'aprova la creació d'una comissió ciutadana de l'any Joana Raspall, amb la finalitat de treballar en la confecció dels actes commemoratius del centenari de l'escriptora i divulgar la vida i l'obra d'una de les principals figures de la literatura infantil i juvenil en català. El meu missatge és molt senzill. Som d'una nació petita que potser mai no assolirà la plenitud de la seva sobirania, però cadascun dels ciutadans que hi som arrelats sí que podem assolir amb esforç la plenitud de ser, de voler i de fer. I si de tot allò de bo que som capaços de realitzar en podem fer participar els nostres semblants, la pàtria se'ns eixamplarà i la sentirem universal. La sobirania no pot dependre només d'una llei o d'un decret, sinó de la dimensió humana, de la grandesa col·lectiva, de la consciència inalienable d'un poble que sap qui és, què vol i per què treballa. D'un a un hem de fer-nos-en mereixedors. Aquest ha estat sempre el meu propòsit.